Radio Televisió Alcalá Alcossebre. Un mitjà de comunicació que vol estar al teu costat. Y ganes de continuar en esta tasca que me emprés, que al fin y al cabo, encara que nosotros, la verdad, nos divertimos, vaya a decirlo así, pensen que ustedes también pasen un rato estupendo. Me gustaría hacer una mica de record y recordar que Alcalá es un pueblo que siempre tuvo fama de tener bons actores y actrices. Si miremos una mica enrere y vemos la historia, veurem que siempre hay un grupo de teatro que ha actuado aquí o en otros lugares formado por gent gaspachera. Nosotros somos la continuación de esa gent. Algo que en un momento determinado va a decir, pues, anem a tornar a moure allò que de alguna forma no diré que s'havia mort, pero sí s'havia adormit. La prueba de que eso funciona es que avui, en estos momentos, tenemos un anticomponente que se afegit a este nuevo grupo, y es Yolanda Peraire. Esperen que algunos de los que abans actuaban, si volen, aquí tienen las portes obertes y los brazos oberts. Igualmente, que lo tienen también qualsevol de los que vulguen vindre, que sentin el cuquet del teatro y vulguen participar. Saben que tienen los brazos y las portes cobertes de todo el nuestro grupo. Avui anem a presentarlos una obra nueva. Una obra nueva que, como ejemplo del que estoy diciendo, es tal las ganas que tienen esta gente, que la han preparada en 3 meses. Tal vez eso semblará muy llarg si pensem en gent professional. Però pensem vostès que això nosaltres ho fem en hores perdudes per la nit. I en moments en què un, ja n'hi ha uns quants que som ja majorets, s'està millor a casa que vindre aquí a assajar. Però, torno a dir, el buquet que tenim, les ganes que tenim i la il·lusió ens fa que no miréssim els obstacles i vinguéssim cap així. Doncs bé, esta nit ens presentem en primer lloc una obra, torno a dir nova, que se diu La clavellinera del barri. Esta obra és, ja ho veuran vostès, és una mica la història d'un que se pensa que és el que arrasa en totes les xicoles, per ruta que no és així. I per altra banda, serveix per a una xica fer-li entendre al seu nòvio que estava equivocat en el seu comportamiento. Bé, sense més dilació, anem a fer esta obra, però primer vaig a presentar-los a els que van a intervindre. Ells són Isabel Climent, en el paper de Cirila. Antonio Ros, en el papel de Terencio. María Jimeno, en el papel de Rosario. Cristian Mañez, en el papel de Rosendo. Yolanda Peraire, en el papel de Pepita.
es el papel de El Niño Bonito. Y Antonio Galiano en el papel de Sobiriato. Y ya, sin ese mes de tardanza, anem a comenzar. Bona nit y moltes gràcies. Así estoy enredado en el pool de esta ruchadora
taparle un forat. ¿Y tú qué? ¿A torrar el cacao ahí en la finestra? Calm de fer, Soterencio. Rosario, la clavinera que me porta el cor de gaidó. Sí que t'han buscat un bon foguer de xavala per calfar-lo, ja. Lo que se diu una xavala del rosque, en tipo, en pamet, en hechures. No detalles tant, que em posa nerviós i no acerte el forat de la cuixadora. Crega'm, mete tan loco, ixa Rosario, la vull tant que no sé lo que faria per a oblidar-la. Ja, si per oblidar a una dona no hi ha només que casar-se amb ella. Té vostè gràcia. Ui! Té vostè cops que rebenten. Com que m'he esclavat lo dit. Però... ja estàs fet un bon pu allà, per les dones. Escolta, de modo que la clavellinera te porta el cor... de gaidó. Escolta, i el farito la xavellera com te'l porta? D'esquereta. Això és jo me llepo. I milagritos la caixera... a saxons. I saps el que se diu una xavala d'entre filetes? Vinga, di una, que en dir-li jo dos parauletes no se'n vinga en mi. Ni una? Ni una. Escolta, pues a veure si li dius quatre paraules a la meva dona i te la dona. Quin bon humor que vostè. Bueno, suposo que sabràs que de quan ve a pegar-se una volteta, per així, el niño bonito. Qui ixe chaval culero de sombrero, pavero? El mateix. I no sé per què el que busque és el clavell de la clavellinera. No hi ha cuidado, Soterencio. En quan jo veig el niño ixe per així, ja veurà vostè com en dos o papos li faig traure tota la llet de poc que ha mamat en biberó. Escolta, escolta. I vosaltres, quan penseu casar? Home, això hi ha que pensar-ho en temps. En temps? Si fa 4 anys que m'esteu posant la gorra ahí en eixa finestra. Ai, Soterencio, vostè no sap bé què s'està ahí en la finestreta? Sentim proper la caloreta de la cara de la femella. Per agarrar-li les manetes i sentir el roce d'una pell de terciopel. Mentre anem dient paraules febroses de carinyo, mesclaes en l'aroma de clavells encesos. Però escolta, els encesos qui són? Els clavells o vosaltres? Amigers, en una dona com ixa s'està ahí a la glòria. Xicó, que l'altra nit estàveu d'uns fuegos artificiales... Però que vostè ho va sentir. Si vas sentir, pegàveu cara a clafit que pareixia que estava presenciant un castell de focs a l'Alameda. I vostè què va fer? Amagar-me dins de casa, per si a cas vos el capava la canya. Alça la vista i mira qui ve per ahir. Olé! Vinga ací la meua xatunga. Mira, Soterencio, mire, repare, repare quin cos, més gitano de palmera. Ui, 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 i quin garbo. Mire, mira com acabina, Soterencio. Olé! La gràcia del cap. Pas, pas a la cabinera del barrio. I què hi ha que dir d'esta hembra? Negra meua. Direcció! Ja, perdona, però un atac hidrofobo d'això, jo tinc un segon. M'esperaves? Lo que estava era desitjante, camella en rama. Pues así tens, a la teua clavellinera. Ele! Bueno, a veure qui és el guapo
que después de morir en esta chavala se entre y dice a hacerle el amor a ese trono de surumbigot que tiene. I en un segon me pensaria en la resa. A mirar encandiladet el meu moreno. No tardes, princesa, que cada minut que passa sense mirar i aixòs ulls bandolers se m'antoixa que em falte la claror. Ha dit la claror, pronte vindrà la foscor. Estarà, dita no pinturer. Adiós, pintissu de crema. Bonica! ¡Guapa! Fin de la primera parte. ¿Continuará? ¿Y cómo es Dixon, Terencio? No te acostes que me derretirán la estalla. Latín, loqueta. Així la tenia jo la meua quan festejava, però ara... Ara què? Ara me té en una locura, però de bofetades. Ja obri la reixa. Ja està ahí. No li ho diria jo, loqueta. Ara veurà vostè com afina per parlar ahí en una jampa. Escolta, xa. Dime. Alerta els castells, que la primera eixida m'amague, eh? No tinc cap por, ni tindré respecte a vostè. Així me té el meu moreno. I així me té la meua lleja, disposta a morir soca a raó pel calor d'eixos ulls guilòpols. De veres, Rosendo. Te ho jure. Ai, no m'ho crec. Si és mentira, que és molt la llanternet. Sigues celosa, tros de sucreca. Però que encara no saps que a Rosendo el talleste ningú li té hipotecat el cor més que tu. Prenda. Vinga. Vinga, si la mà de la meua sultana que me la vaig a menjar a besos. Ui, bé, ja venen els besos. A veurem el respecte que Marí que me tindrà. Que maneta més fina tens. Ai, assolta, no me la prenguis tant que me faràs mal. Sí, és que la tens de nàcar. Ha dit de nàcar, què li haurà agarrat un botó? Si és que no puc remediar-ho, vida, quan sent prope l'alè de la teua boca, me fique tan nerviós que te mossegaria. Ja està calent. Diablo! L'estanyador. Tens ganes de ser la meua doneta? I desitjant-ho estic. Confitura. Xocolata, xocolata. Calla't i t'arrisco. Que ja te convidaran a xocolata quan se casen. Vols que te doni un bes en esta mà? De rosa fina? Si no és més que un, però no me l'espanyi. Te'l donaré silenció. Mua! I això que m'ha dit que me tindria a respecte. M'ha quedat un gustet de boca com si hagués menjat mel de romero. Ambustero! Però què no ho veus, reina, si m'està caient la roba de gust? Què em posa vostè el pobal? Per replegar-te la papa que te cago. I quin tio. Per aquí són els planers d'esta festeta. Aquí tenen que ser pel meu Rosendo. Venida siga aquesta boqueta de glòria i esta mà que agafe que me l'eclipse tot el cor. Ai, Rosendo, Rosendo! Rosendo, Rosendo, ¿qué están haciendo? ¡No, no, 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 no! Vaig a casa un momentet
a quedarme merezar mirando fins que isca el sol. No tardes, Ya, reina. Fred, cariño. Ahí va el meu cor. I ahí la meva vida. Guapa. I l'home. Ves un tele plegat. Que vicio que se han tenido. Bueno, ahora sin cuidar a la cabellera, ¿eh? ¿Sí, yo? Sí. Que le cuiden a la cabellera. Igual se pense que soy un guardia de los viveros. Bueno, anem a ver la última estranya. A la anunciadora de Pepica la Morena, que fins ahir no estarà acabat, hi haurà lío, eh? Disimulando y achantando. Que vosted os aquí el mangue. Mangue, ¿quién no será un cerdo? Mangue es el niño bonito. ¿El niño bonito en esa cara? En esta pero. ¿Y qué pasa? Como si digueren un compendio de hermosura desde el cap, hasta los talones, el disloque en hechures. ¿Sí? I on tindrà les hechures, aquesta sagrada talla? Repare, repare i torques la bava contemplant este cos d'odalisca tunesina. Ui, mira, ara va i és una odalisca. Així, així ja empaque. Així, així ja elegància. Así, así. Ya. Pero han tirado a mí. Han tirado a seguir. Ay, madre, que me han dado todo el trayecto. ¡Les desgarre! ¿Cómo hacemos? ¿Cómo hacemos del gat? No. El oro. Escolte, el sombrero, el de ple de pepites. Que me han embutado el pavero. ¡Me'ls menge! ¡A mi si no ho faig jo! Tanca el pico que el del pavero t'anà un agujero. Vaig a veure si s'assoma la clavellinera. En quan me veja, la taranté. Sóc la grip en pantalons. Més tombe, ele! Més fem! Mama, xiquete, a la jove tova, he arribat el carro del fem. Que això diu per menda? Mate a mi, xe l'olore! Solapa de la esquerra del cor. Pues pegues una volteta per la casa de préstamos i ja me mirant el clínic.
Mónica? Sí. Ella me ha dicho eso porque encara no sabe que yo soy la grip en pantalones. Adiós, epidemia. Allá va mi personita de postín. Allá va. Porta a Tónica la chaletera.
Ahora la mano que aprieta. ¡Ay, ay, ay, ay! Ay. Que si no pasamos este reto, se va a gastar dinero a oír el Tannhäuser de la banda. Porque en mí, usted no se distrae. Y aliviarse fue yo, que no soy la resta de Lul. ¡Podemos cantar! ¡Que viva Tamare, compadre y Tatía! ¡Tatía, habla pelo vos! ¡Ay, eso sí que es tindre! ¡Más que en sí a ver a Ricky o a las dones! ¡Me! Eso supongo que vendrás... ¡Pero pasar el rato! ¡Me! ¡Comentotes! Yo te diré... ¡No te acostes que te pego una maceta de las cosas, ¡Pero dona! ¡Ay, mira! ¡Lo chic ninja forma chachifres sons! ¡Qué goloso! Pero vine así. ¡Que se acaba la cuba! Oh. Supongo que eso será de broma, ¿no? ¿De broma? Desde avui ya puedes buscarte una otra madama que te recree. Porque el teu puesto en esa risa ya tengo un otro que lo ocupe. ¿Qué ya tienes que lo ocupe? ¿Qué es esa otra? ¿Vos saberlo? Sí. El niño bonito. ¡Ay, madre! Pero, ¿es algo que dius? Si vols, si no tú creas, en ese niño bonito, fal yo el infanticidio. Tú no mates ni a una gallina. Mira, Rosario, que me sé comer. Hombre, tú mentira. El que con tú te una dona que vuelve en cariño. El que con tú te una dona, lo que te perduda, que pena y sufrís, que ploro y río alegrante la vida, colmante de halagos y de caricias. El que con tú te una dona, que no te otra esperanza, ni más de alegría, que mirarse en el suyo de su novio. Y este parla les atres y lo porta como un drap, con tú a mí me portes. Y sé que es la me, ni te cariño, ni te valentía, ni te planitoros, ni sab, ni a sabud, lo que se puede. ¿Qué has de subir? Pues, ¿qué te pasa? Que eres una dominanta. No había de ir requebrant a Pepita a Morena. No, hombre, es que tú eres un acaparador que la morena, que la casera, que la formallera. ¡Hombre! ¡Ah! Pero yo. Y jure usted que así ya voy a abrazar. Lo siento. ¿Mataeros? No. ¿Sabes? Que los años está perdido y tornará a la gavia del teu col·leg. Si hasta más dura que esta gente estará ahí pagando el niño bonito. Eso ya no es grave, ¿eh? Y me ha tirado a puerta el naso. Oh, ojalá me la hubieran tirado a mí cuando festejaban. Caminito y coleando. Pero este es lichure que torna. ¿Por qué te ganas tenía yo? ¿Daste la pistola nueva que me comprar? Ya, Rosendo, ¿tirets? No. ¿Tirets? Sí. Mira, que igual apuntes malamente y me borras el oro. Pero este es lichure, así que te ayudo, que torne y la descargue. ¡Y usted será testigo! Así, y habrá un amor. ¿Un amor?
mí no me creo que vaya a chitarme. Si no entraríste, ya ni se ha venido en la clavellinera y hará a ver la pistola para matar al niño bonito. ¿Qué pasa, Terencio? Pues que Rosendo hará a ver la pistola que vol matar al niño bonito. ¿Sobillato? ¿Pare usted bien? Yo vaig a excitarme que tinc calentura. Uy, mire lo que me trae, el niño bonito. Pues si me la trae de la pistola... A casita que va a llover. ¡Ay, mamá, pero qué es lo que...
Pa mi Rosendo, ni fu ni fa. Ni fu ni fa. De veres, reina. Pero si me estás colando tan encandiladeta, que me están entrando unas ganas de estacarte el sombrero. No me toques el padero, que después de ti lo que más quiero, ¿eh? Es que no sé cómo demostrarte el cariño que te di. Ya, déjame que venga. Pero Rosario, ¿qué me vas a deformar la chaqueta, dona? Ay, perdona, pero es que mira, lo re guapo que eres. Me puse toda ponchosa y me tengo unas ganas de presidarte. ¡Ay, sí! ¡Ay, sí! ¡Ay, sí! ¡Ay, sí! ¡Ay, ay, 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 es que te desfaría! Pero dona, dona, que me lastimes. Res, que el manicomio se va a quedar chicotet pa' totes les dones que jo vaig a ficar allí dins. I ves que estàs allà avant perquè no m'estranya que m'entri un arrebato de cariño i t'ofegues i t'ofegues. Calma, Rosario, calma, dona. No cal que te ho prengues tan a pic. Que total, total, no fa més que 5 minuts que m'estàs mirant. Perquè, vamos, en quan faig ja una setmana seguida, és que vaig a deixar-te anèmica. A tu sí que te deixaré jo anèmic. Tornaràs. En punt de 8 estic així. Adiós, sultana. Adiós, amo del meu cor. Recrea. Recrea la vista mirant-me. Salero. Bonica. Ai, ja. Els mitjos. Ai, que deixa faena per naturals. Fumigat i per les estrets. Que bé! Bueno, això s'acaba ara mateix. Sí, jo. I vinc que em dones una explicació. Pues desde que te la dono a la chalequera. T'acabe de voler parlar en el niño bonito ixe. Sí? Pues ja saps el que vol dir això. El que vol dir això és mentida. I és mentida perquè tu no pots voler-te més que a mi. Has oït? Què? Què te penses? Que tens l'exclusiva tu o què? Tinc el teu cor i és prou. Això seria antes. Ho has oït? Antes, quan tenia els ulls vendats per el teu cariño. Quan creia que parlava d'un home i no d'un pagós. Però avui estàs equivocat, de cap a cap. Ho has oït, Brenda? Com que s'acabó el que se dava. I sonat que estàs constipat. Rosario. Què? Mira que... A que no? Carassera. Furtafreses. Feixonera. Formatero. Mira que me'n vaig, eh? Pues vés-te'n. Pues me'n vaig. Adiós. Quan no se'n va, és que me vol. Quan se quede, serà per algo. Rosario. Cridaves? Què crees tu, eso? Creio. Me vols? Però com te tinc que dir? Que no m'interesses. Però si no és possible que t'hagués enamorat d'eixa tortuga en sombrero cordobés. I per què no? Pues per què no? Perquè mirant aquestes dos ninetes m'estan dient que la llum d'elles és meua, del teu Rosendo. Lisa! Però no te'n vols anar. Ganuja! Flores! Perquè te vull massa. I la meua... Rosendo! Què? Pues tu no dius que se'n anaven a pegar-se. I a pegar-se estan, que no ve. Xata meua, si tu no pots voler altre més que a mi, a mi a soletes, perquè jo soc la teua aleta i tu eres la meua petxuga. Aleta? Petxuga? Què és això? El puchero matrimonial. Anem, dissenyem els soles
que acaben de cobre olla. ¡Ay, Terencio de la vida! La vida es efímera, la vida es jugar, la vida es volar. Entra que la dins, porta d'embufera. Ay, pobre, ya lo comprendo. Se ha llevado de mí
i també que ballava. Pues lo que sacrifica la seva vida per el nostre voler, lo menos que podem fer, tu i jo, és besar-li la mà en acció de gràcies. Ai, sí. Chica, però tu vols dir que jo li tinc que besar la mà en este? És lo menos que li pots fer. Però va, si és que has dit teu, i la besaré, va. Hola! Solta, va, solta, espero! Solta, soque, hasta que no le veste els teus ulls, que la clavillera és tota meua! Ara sí! Bolero! Viu nací el meu moreno, junt al seu clavell. Rosario.